dic Guillermo Fonseré, barman de l'Ideal Cocktail Bar, i estic aquí per preparar el còctel de la Marató del Donant de Sant. M'ho va comentar el doctor Ramon Salinas i em va semblar una idea, la veritat, francament molt bona. Així doncs, els prepararé ara el còctel Bloody Igualada. En primer lloc, farem servir una coctelera que es composa de 3 cossos, la base, el colador i el tap, i després un jigger, un mesurador. Molt bé. Primer posarem un xirop d'àgave. L'àgave és un xirop vegetal que s'extreu d'una planta que només es troba a Mèxic i serveix per donar aquest toc dolç al còctel. Posarem uns 25 mil·lilitres i ho afegirem a la coctelera. A continuació posarem 25 mil·lilitres de clara d'ou que aconseguirem donar-li textura al còctel. Una gran font de vitamines i minerals també. I a continuació hi afegirem suc de nabius. Posarem uns 70 mil·lilitres que li donarà color al còctel. Els grecs i els romans ja el feien servir, aquests natius, per les seves propietats medicinals. I un cop tinguem els ingredients a la coctelera, el que farem ara serà refredar el còctel. Hi afegirem gel i així quedaran tots els ingredients ben mesclats i ben fresquets. Un cop està ben fred i ben mesclat, ho posarem al got. No l'omplirem del tot, perquè seria d'afegir el refresc de gengibre. El fet de portar gas no es pot posar dintre la coctelera, perquè si no, amb el carboni la coctelera s'obriria, lògicament. Molt bé. I ara sí, posarem el refresc de gengibre. Es tracta de gengibre natural amb sucre i carbònic, que li dona aquest toc una mica picant. L'espuma que fa, això ho produeix la clara d'ou, que es fa servir molt a cocteleria. I acabarem decorant amb una brocheta aquí preparat de nabius naturals, una flor d'hibiscus i un prèmit que és la gominola, en forma de cor. Posarem un absorbidor. I molt bé. Aquí tenen un Bloody Igualada. Salut!